Hola, bona nit. Això és Bàsics BTV. La regidora de la CUP, Maria Rovira, ha fet un gest valent. Ha denunciat que ha patit una agressió masclista i ho ha fet per dos motius. Per lluitar contra la impunitat d'aquests casos i també per animar a altres víctimes a denunciar-ho, a no silenciar-ho. I així ha passat tal com comprovarem també en aquest programa. Però el testimoni de Rovira també ha aixecat altres reaccions, com la del conseller de districte de Convergència, Lluís Sergi Sarri, que, amb un escrit al seu Facebook va minimitzar-la. Aquesta agressió avui, Rovira, és al plató. Maria Rovira, regidora de la CUP, Capgirem Barcelona. Gràcies per ser aquí. Benvinguda, bona nit. Gràcies a vosaltres. Com bon està? Bé. Uh, vostè el dia 1 de setembre a la nit va patir una agressió masclista, just quan tornava cap a casa seva de nit. Um, no sé si vol afegir alguna cosa més. Sí, bé, jo crec que tothom ja coneix, o molta gent ja coneix el que em va passar a mi, però per mi el rellevant no és el fet de que em passés a mi, sinó que això passa doncs, milers de vegades a, a Barcelona durant l'any. I per tant, jo crec que era necessari, i de fet així ho vam valorar des de la CUP Capgirem Barcelona, doncs, explicar això, visibilitzar que això passa, que s'ha d'acabar amb la impunitat que hi ha darrere aquestes violències masclistes, però també contextualitzar-ho en el sistema de múltiples violències que com a dones patim. No? I per tant, era necessari i era un acte de responsabilitat explicar-ho i fer un pas endavant. El seu testimoni però com De ha començar a aixecat també altres reaccions i una és la del Conseller de Districte de Sants de Convergència i Unió Lluís Sergi Sarri, que va qüestionar tot i que s'ha disculpat, també va qüestionar el seu Facebook amb això que estem veient ara a la pantalla. Avui, des del grup de Convergència i Unió, la regidora Franzina Vila ha dit que accepten, que consideren que ja s'ha disculpat i que no el faran dimitir. Escoltem el que deia avui aquest matí Franzina Vila. Aquest company nostre en el seu moment doncs, ja va demanar excuses doncs, perquè segurament doncs, no era gaire afortunat el, el, comentari, tenint en compte no, les, que les xarxes són molt... Eh, és del moment espontànies, has de fer un resum breu i per tant doncs, ell ja s'ha disculpat i ha fet també doncs, un escrit que, està, eh, doncs, que és molt correcte. Vostè i el seu grup aquest matí també han fet una roda de premsa i ha dit que no en tenen prou, és així? Sí, sí, totalment. Nosaltres des de la CUP en Barcelona i també des de la CUP Crida Constituent, així com diferents organitzacions de l'esquerra independentista, doncs hem demanat el cessament d'aquesta persona. Nosaltres entenem que en el moment en què tu ets un càrrec públic, has d'assumir eh, les conseqüències d'aquelles coses que dius, d'aquelles coses que escrius i que per tant unes disculpes doncs no ens és eh, del tot suficient, no? Quin serà el següent pas? Nosaltres al moment hem demanat aquest cessament i esperarem a veure com reacciona ara el Partit de Convergència i si no doncs prendrem d'altres mesures, però entenem que aquesta persona no pot continuar exercint un càrrec públic ara saben, mateix. Saben, per exemple, quines mesures poden fer servir per pressionar per aquesta dimissió que nosaltres... exigeixen? Sí, sabem que tenim diferents eines, plantejar, per exemple, un ple extraordinari conjuntament amb d'altres grups per parlar-ne, plantejar també en el seu propi districte doncs, una sèrie de mobilitzacions, si cal, per fer pressió perquè això succeeixi, entenem que cal ara obrir diferents vies per tal d'aconseguir aquest objectiu. Però en tot cas no comprenem que Convergència i Unió ara mateix no sé si aquesta persona, i més quan personalitats de Convergència i dones de Convergència durant aquest cap de setmana m'han estat mostrant el seu suport i, i, evidenciant que, òbviament, era una agressió masclista, no? I inclús tenim una llei al 2008 aprovada al Parlament de Catalunya on es defineix què és masclisme, que al final és aquest poder dels homes sobre les dones i s'entén aquest concepte per tal de desenvolupar tota la llei. Aleshores, entenem que una persona que està a Convergència, que és una cara visible, no pot tenir aquest tipus de comportament, però ni cap a mi ni cap, ni cap a cap dona, en general. No? El seu testimoni ha aixecat moltes, moltes reaccions, molts eh, tuits i molts missatges a la xarxa de suport, però jo li vull preguntar, vostè es queixava també una mica de l'actuació dels, dels Mossos? No sé si l'ha trucat algú de la conselleria d'Interior o algun càrrec dels Mossos per preguntar-li què va passar i si es pot millorar algun protocol. No, no he tingut cap, cap trucada. Les úniques doncs, declaracions que he sentit és la que, que suposo que ha sentit tothom en els mitjans de comunicació, però en aquest sentit dir que, que sí que és arrel d'això doncs, que moltes dones se m'han apropat i m'han dit que, que la situació que jo havia viscut era la mateixa situació que ells havien viscut amb, el, amb els Mossos d'Esquadra i, per tant, està clar que entre totes hem d'intentar millorar el protocol que hi ha actualment dels Mossos perquè no acompleix doncs, els requisits d'una persona que ha patit un cas de violència masclista. Ara continuarem amb això, però abans eh, li vull preguntar, segons dades dels Mossos, cada 13 hores a Catalunya es denuncia una agressió. L'any passat, 680 denúncies per agressions sexuals i 767 per, eh, denúncies per abusos i els Mossos reconeixen que casos com el seu, que vostè ha explicat, a vegades no s'arriben ni a denunciar. I pel, que, pel testimoni que vostè explicava al diari Ara, fins i tot en un primer moment va tenir dubtes no? de posar sí. un coneixement de la policia. Per què? En primer lloc, perquè quan a tu et passa una cosa d'aquestes característiques, jo crec que l'últim que penses és que un cos policial en aquell moment sigui el que, el que vols veure. No? Potser se't passa més pel cap una ajuda psicològica o d'acompanyament o de seguiment que no pas el fet de que els Mossos d'Esquadra doncs, vinguin a casa teva, entrin a casa teva, no? perquè acabes de, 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 viure una situació de màxima que ten intimidat no? i t'han tocat la teva intimitat. Per tant, no sé si és el més acurat, no? que, que tot just tu vegis els Mossos d'Esquadra. Per tant, jo crec que hi ha un component psicològic que, que cal analitzar i per tant això s'ha de tenir en compte de cara als protocols i l'altre hi ha doncs, com, com es desenvolupen la gent que, que denuncia, no? com es desenvolupen aquestes denúncies on en la majoria de casos no acaben doncs, trobant la persona que ha fet això. De la mateixa manera que una de les coses que a mi també em va sorprendre i que ja vaig dir també a l'escrit és el fet de que els Mossos d'Esquadra doncs, tenen molta informació sobre agressors, sobre agressors que estan en diferents districtes, fins i tot a mi se'm va dir doncs, que el districte de Gràcia era un dels districtes amb més agressors que, que cometien agressions sexuals al carrer i de nit, i per tant jo crec que aquesta informació l'ha de tenir el conjunt de veïnes, l'han de tenir les dones per poder-se protegir tant d'una manera física com d'una manera psicològica i l'han de tenir les dones, l'han de tenir els col·lectius feministes que treballen dia a dia al carrer i per tant, doncs, això és una una evidència de que hi ha certs mecanismes que no funcionen, no? Vostè que ara està dins d'una institució com és l'Ajuntament de Barcelona, que és regidora, no està al govern, sí. però forma part de del Consistori, ehm um... Arrel de la seva experiència, quines mesures impulsarà per per això, no, per compartir la informació perquè les dones es puguin protegir més, fins i tot vostè parlava també d'arts marcials o de o de tenir un coneixement sí. aquestes aquestes persones que que trucat, no? una graciosa Jo crec que hi ha diferents línies de seguir. D'una banda hi ha doncs, el recorregut que tu pots fer institucional, però d'altra banda també hi ha la necessitat de referenciar aquells col·lectius i de potenciar aquells col·lectius de dones que estan treballant doncs, dia a dia en els diferents districtes i en els diferents barris de la ciutat. Alhora, també crec que, que s'ha d'obrir una branca cap a l'educació. No pot ser que les escoles no, no s'ensenyi autodefensa, i és el que dic, que eh? no és autodefensa només física, és autodefensa psicològica, no és normal que les dones passem pel carrer no és normal que les dones en xiu-xiuegin al metro, no és normal que els homes no, se'ns apropin i, i es freguin amb nosaltres. Això és una situació que s'ha normalitzat però que hem de trencar. No? I aleshores doncs, tenim la vessant de potència col·lectius al carrer, la vessant d'introduir doncs, una línia eh, de justícia de gènere en els diferents instituts i a les diferents escoles a través de l'Institut d'Educació, que nosaltres tenim competències com a Ajuntament de Barcelona, i després hi ha una vessant de fins a quin punt totes les competències l'ha de tenir el cos de seguretat dels Mossos. No? Fins a quin punt, malgrat tu tinguis un gran pla de, de l'abordatge de les violències masclistes, si tu després no tens hem, les competències per poder-ho desenvolupar, Aleshores, és molt complicat que, no, que ho puguis baixar a la realitat i en aquest sentit una de les altres coses és que, que no se t'informi no, de que existeix doncs, el servei d'atenció i recuperació a les dones que les seves treballadores fan una gran feina. El mateix Ajuntament, però, diu que cal millorar. Eh? La regidora Clar, no, sí, sí, Laura Pérez sí, sí. Veia que... I amb, la, I amb, la, regidora Laura Pérez el, el divendres també. vam estar parlant i va venir i és una persona amb la que, amb la que hem treballat diferents qüestions i, i en aquest sentit creiem que hem d'unir forces no? per tal de millorar aquest circuit. Uh, creu que de cara, per exemple, a les festes de la Mercè s'ha de tornar a impulsar un programa com el de no és no, no? Contra, mm. el, contra les agressions, però també contra casos més de micromasclisme, no? Clar, jo crec que en aquest sentit, doncs, des, de, des de diferents col·lectius feministes de la ciutat, s'ha impulsat ja durant les festes majors doncs, protocols en contra de les agressions masclistes, que també doncs, referenciats de Deus Calerria, no? que tenen uns protocols molt bons i que ara s'han començat a desenvolupar aquí, per exemple, el protocol del Poble Sec, que l'any passat va guanyar un premi fins i tot, i jo crec que això s'hauria d'extendre no? a, a diferents viles d'arreu dels Països Catalans també s'han anat fent aquestes festes majors i per tant doncs cal també durant les festes de la Mercè impulsar-lo perquè tots sabem que en els espais d'oci també és un dels espais on hi ha més violència masclista. Mm -hmm. Vostè deia que un dels objectius era, era això, que altres eh, dones que han patit el mateix que vostè ho denunciessin, i així ha estat. De fet, una periodista, Júlia Brossa, arran de llegir el seu testimoni, s'ha atrevit també, ho ha fet a la revista sí. Treball, la revista corporativa d'iniciativa on treballa. Eh, li hem demanat també que ens expliqués què la va portar a denunciar i ens ha enviat aquest vídeo, que ara veurem. Vaig explicar el meu cas després de la denúncia de la Maria perquè crec que només es pot trobar una solució si es visualitza el problema. Crec que la societat tendeix a pensar que les agressions sexuals són casos aïllats i no ho són. I crec que cal denunciar-ho i per això vaig també voler posar damunt de la taula. Espero haver contribuït amb un gret de sorra en aquest debat i perquè sobretot en el futur no cap dona hagi de tenir por per tornar a casa no i qualsevol. I sobretot per dir-los també que no estan soles. La satisfà escoltar, per exemple, aquest testimoni? I tant. bueno, jo crec que un de les, dels objectius que volíem aconseguir era el fet de trencar el silenci. També és veritat que durant aquest cap de setmana doncs, molta gent no? i moltes dones se m'han apropat per explicar-me doncs, que havien patit casos similars, que s'havien de, de visualitzar, i, i jo crec que en part no, també vam entrar a l'Ajuntament amb aquesta missió no, d'explicar de, que aquestes coses passen i de posar sobre la taula donc, certs debats que semblen oblidats no, per la gent i, i és el que deia la companya, que al final sembla que siguin casos aïllats i, i fins i tot doncs els Mossos d'Esquadra et fan sentir així, no? De, de, bé, és una cosa que passa i aquestes coses doncs, doncs són així, no? I que les has d'assumir com a pròpies i jo crec que hem de, hem de dir que no, que, que està molt bé dir-ho en el mar teòric, però que tot això també s'ha de traslladar en que les dones no tinguem por al carrer, en que les dones doncs, ens empoderem i en que les dones volem viure tranquil·les, no? I com deia alguna, no, és, no hem de ser valentes, no? Simplement hem de ser lliures. Creu que Barcelona és una ciutat segura o, o és una ciutat masclista arrel del que vostè li ha passat? O... Bé, això ja ho creia abans. No, no calia que, que em passés això i Barcelona no és una ciutat segura en el moment en què hi ha doncs, fins a 600 casos que, que sí que estan denunciats, però n'hi han tants que no estan denunciats. Doncs, aleshores, en el moment en què alguna dona passi por, vol dir que Barcelona no és una ciutat segura. Molt bé, moltes gràcies, Maria, a vosaltres. Vira per venir a explicar-nos el seu testimoni i també per aquestes reflexions.